El Museu de Sant Fruitós de Bages, 10 anys de trajecte. Aquest any celebrem el 10è aniversari del Museu de Sant Fruitós de Bages. El museu, situat als baixos de la vella rectoria de l'Església de Sant Fruitós de Bages, ha esdevingut, en aquests 10 anys, un referent de la conservació i divulgació de la història i patrimoni del municipi. Però com es va gestar el projecte de museu? Quins treballs previs van haver de realitzar i com ha esdevingut un racó de la vida passada del municipi de Sant Fruitós de Bages? El 2006, el Museu de Sant Fruitós de Bages va obrir les portes al públic per primera vegada, però els orígens del museu es remunten molt abans, a principis dels anys 90, on dos nois apassionats de la història del poble es trobaven per investigar i descobrir petits vestigis del municipi. L'entitat ens va portar per fer alguna cosa ben fet oficialment, no? Perquè ja feia temps, no sé si anys, potser tants anys tampoc, però feia temps que el Jaume Plans, amb el Jaume Plans ja ens coneixem des de petits, no? Però després, per separat, sense saber-ho, ell estudiava coses, recopilava coses del poble, no? Li agrada molt fer història i tal, i jo pel meu cantó jo anava recollint també coses que trobava, retalls del Rajosset i coses d'aquestes, i un dia ens vam trobar, també perquè com que som de la mateixa edat, més o menys, i ostres, doncs tu fas això? Sí, i tu també, tu tens informació sobre això? Sí, ostres, doncs jo no ho sabia que tu treballaves amb... Ah, sí, home, doncs ens hem de veure més sovint. I després quedàvem els dissabtes als matins, per la feina ens devia anar bé a tots dos i el dissabte al matí no fèiem res i ens anàvem tots dos a donar voltes pel poble. Un dia ens anàvem a Sant Benet, sobretot a Sant Benet hi havíem anat moltes vegades. A Sant Benet ja ens coneixien els masovers i tot i entràvem com si fóssim a casa nostra, fèiem fotos, parlàvem, miràvem, havíem fet entre cometes de guia turístics i tot, improvisats a vegades. I després, al voler fer més coses, hi havia, aleshores era el regidor de Cultura, l'Enric Rafart, i ens va dir, home, el que heu de fer és una associació o muntar una entitat i poder demanar subvencions i poder fer coses per... Això ho heu de formalitzar, heu de fer-ho d'alguna manera més legal, no? El 1992 es va fundar l'entitat Col·lectiu de Recerca Històrica amb la finalitat de recuperar i salvaguardar objectes i peces passats per tal de no oblidar la història del poble. A partir d'aquí van demanar la col·laboració ciutadana per nodrir un futur museu. De fet, creiem que nosaltres ja vam començar massa tard a començar a agafar coses. Quan nosaltres vam començar això, el 91-92, ja havien desaparegut més de la meitat de coses del municipi. Recordo l'anècdota del Nasi Sala que sempre ens ho deia, què voleu trobar? Diu, aneu a dalt al Puig, us mireu el poble i mireu les teulades. I jo, què vols dir amb això? I deia, són noves. Què vol dir? Que al fer-se, vam agafar una època que de bonança o pel que fos, la gent va fer les teulades noves i lògicament, més o menys, la gent vol dir que va fer net dels trasters i qui sap què es va arribar a llançar. El mateix fer la teulada nova, saps que tot el que hi ha dalt a les golfes, tot neteja. Diu, s'ha perdut molta cosa. S'ha perdut. Però bueno, mai és tard si s'arriba d'hora, no? Al principi només eren documents, però quan ens vam començar a demanar material i ens van començar a donar segons quines coses, doncs aquí és com es va començar a complicar el problema. Que no sabíem on posar-ho, després va anar tot en un magatzem de l'Ajuntament, però esclar, resulta que després cada dia també anaven sortint més coses i vam intentar poder tenir algun local, en concret el de Cal Xamal, però estava com estava, tampoc no es tenia clar què s'hi volia fer del tot i un per l'altre van anar passant els anys i al final tot anava quedant al magatzem de l'Ajuntament. El 1997, el Col·lectiu de Recerca Històrica havia cessat la seva activitat fins que a principis del 2006 alguna cosa es va començar a coure. Passa que en un dinar del Col·lectiu de Recerca Històrica, amb la Maria Teresa Forner i una colla que estàvem allà, que ja som també de col·laborem, vam dir que a Sant Fruitós hi faria falta un lloc per poder guardar les coses que la gent encara està llançant. Ja n'han llançat moltes, però encara n'estan llançant. I com ho hem de fer? I la Maria Teresa, que sabeu que estan així.
Va, sí que ho hem de fer, sí que ho hem de fer. Bueno, però esclar, és igual, ja ho buscarem, a partir d'avui ja ho buscarem. Bueno, llavors vam començar a anar buscant coses, investigant, i vam saber que hi havia el col·lectiu Recerca Històrica, que ja tenia fet tot l'historial, diguéssim, ells, però que de moment estava parat, i vam dir, doncs, per no començar de nou una altra cosa, que és el mateix, els hi demanem els estatuts i així continuarem. I així ho vam fer, vam parlar amb l'Agustí, ens va dir que cap problema, i llavors, total, vam fer Junta Nova i ja va estar. Jo, personalment, se'm va convocar en una reunió en la qual es preveia ja la fundació del museu. Se'm va demanar si volia ser de la Junta. Jo, personalment, per circumstàncies personals en aquella època que estava pensant, amb consciència no podia entrar a la Junta del museu. Però sí que em va fer moltíssima il·lusió que se'm convidés i, a més, vaig dir amb tota sinceritat que ajudaria amb tot el que pogués des de... M'han enganxat per anar a fregar la pols. Sí, a mi em van dir si volia anar-hi. Dic, jo en aquest món no hi entenc res, no hi veig el què, perquè jo amb coses antigues això no hi entenc res. No, però oi, clar, està molt mal, s'ha de netejar, s'ha de fregar la pols, Jo dic, bueno, si es tracta de fregar la pols, això em veig que passa, vale? Fregar la pols. I que vaig acabar portant tota la paperança. Però ho he fet molt de gust, Ho he fet molt de gust, el que passa que, clar, les coses canvien i ara jo prefereixo, si no puc fer-ho, prefereixo retirar-me que ho faci una altra persona. Però els anys que hi he estat, fins ara hi he estat i he estat... Jo sabia ja que hi havia aquest grup de recerca històrica, que és els que van, suposo jo que són els que van començar tota aquesta cosa. No sé si els temps van durar bastant gaire, almenys 4 o 5 anys segur. Llavors, doncs clar, quasi tu la Pilar i aquestes dones també em van convidar a una reunió que volien tirar endavant, que no sé què, no sé quant, aquestes coses. I bueno, però també els vaig dir que sí, però que bueno, una mica com ell, no tant d'allò, però una mica que diguéssim que jo estaria a la Junta, però em vaig ficar a la Junta que es va formar, quan va ser la Pilar i van formar la Junta, jo estaria a la Junta amb elles, però al darrere. Això va ser com van anar i així sempre dues persones molt vinculades a nivell cultural al poble i per cada cosa que s'ha fet, gairebé sempre ens han vingut a buscar un o l'altre o tots dos. Sí. I alguns es van cridar a veure si volien col·laborar i llavors va ser quan ens hi vam apuntar amb la meva dona i jo i llavors vam començar a col·laborar una mica, principalment amb la part, diguéssim, dels materials, de tallar-los, fer fotografies de les sales i de cada material. Llavors, de les peces més singulars, fer un estudi, aviam una mica d'història de la peça. No, ens van venir a casa, la Pilar i la Maria Teresa, i van dir aviam si volíem col·laborar amb el museu i això, ens va venir a casa. Primer van començar les dones soles. Sí, i ja sí. 3 o 4 que es van ajuntar. I llavors, esclar, es van trobar que no hi havia cap home. I dic, ja portarem el Valentí, que li vaig dir vol. Que jo no hi volia anar, quan ho va dir, dic, no, jo ja tinc el retiro, dic, ja no vull disfrutar el retiro. Llavors, esclar, no tenia cap home per d'allò. I llavors, ja a última hora, esclar, van venir 3 o 4 dones, em van envoltar i ja em van convèncer, saps? I llavors, la Remei també llavors va venir, que la Remei no era al començar, va venir llavors, llavors també el seu home va dir, oh, vine, perquè hi ha el Valentí sol, i llavors va venir el papet aquest. Ens vam inventar una colla de bosses que trobàvem coses velles, les anàvem guardant, i llavors dic, mira, podríem fer un museu, i mira, ja està. I quan va arribar allà, mare, com està això? Mare, què fem aquí? I bueno, doncs es va començar, vaig començar posant caixes, els cables per sota les bigues, resulta que les bigues eren molt plenes de serradura, no s'hi clavaven els claus, anar buscant els racons, moltes hores, perquè no es veiés els fils, clavaves un clau i quan ja havies acabat ja se tornava a desenganxar, torna a començar, i va unes peripècies i en plen estiu, de ple de serradures, perquè no de sobre,
I així, i llavors, esclar, precisament allà on tenies que foradar una roca, resulta que aquella roca era més forta que no es podia foradar. Llavors torna a rumiar a veure com ho pots fer, i hores, i hores, i hores, ja dic que plegava a les 7 de la tarda, fins a les 11, i quarts de 12 ja ens el van donar tot el primer dia. Quan hi vam entrar al museu, ja li han tret molta merda, la Pilar. Bueno, jo això sí. Nosaltres no. Però llavors l'altre tros, allò de l'església i del col·legi, allò encara no ho teníem. No. I a mi el primer dia que vaig al museu, hi ha una bota allà a l'entrar així, i em van dir, coita, això està ple de pics. Amb una polla, amb un d'allò, s'han d'anar... Jo vaig al·lucinar. Matant els corcs. A cada forat anar matant els cocs. Dic, aquesta bota tan grossa, aquella que hi ha allà a l'altre. Però mira, xa, anar fent. I la Beatriz em deia, va, anem a empatrolar, tu i jo, anem a empatrolar. Posi força petroli que es mati. Jo ja vaig intervenir i ja el local ja el tenien. El que passa que es havia d'arreglar perquè allò estava fet bastant caldo, vull dir, es va haver de netejar molt, I aquesta gent, bueno, els de Posa't en Marxa també van col·laborar. I llavors netejar les parets, els terres, desinfectar, vull dir, va haver-hi allà una feinada increïble, que tota aquesta gent gran, vull dir, s'hi van posar, s'hi van posar tots. Nosaltres més a dirigir, vull dir, a col·laborar en muntar històries, doncs vaig això aquí, això allà, això queda més aquí, queda més allà, aquí a l'habitació, doncs posem aquest llit, posem això... Però vull dir, de feina n'hi va haver molta, I feina a fregar, i netejar, i tot això va ser... Bueno, i elles a rascar... Elles a rascar, vernissar, vull dir, tot això se n'han fet un tip, tota aquesta gent, Vull dir, la Maria... Moltes coses ens anaven per Sí, ens anaven per Els principals de dalt és unes fustes que es diuen mal posades, estaven molt malament, es havien de netejar i vernissades, perquè si no... I les parets, com porta les pedres d'aquí del Bages, porta molta sal, s'han de protegir, si no el sal amb humitat va fent. I llavors hi ha unes pintures que són molt fortes, que és com un vernís que protegeix la pedra, que ara actualment convindria de tornar-hi a donar una passada d'aquestes per habitacions. Llavors havia de fer una mica d'obres també, perquè esclar, com que allò havien fet el pessebre vivent però no hi havia cuina, llavors jo tenia una pica de marbre, també vaig portar la pica de marbre de casa, i llavors de Cal Xamal vam treure una cuina i vam muntar una cuina, el palet ens va fer una cuina. I llavors a l'habitació ja vaig portar el llit de la meva, que havia tenir un llit de 7 pams, que encara hi és, i també van arreglar l'habitació, el palet la va arreglar una miqueta, i vam fer el més justet. El de les eines també les vam posar dintre i vam fer això. En aquest cas va ser la realitat, va superar la ficció. Quan van començar, es van començar en 3 sales, les que estaven més bé. I omplir lloc, potser era la fricció que hi havia, però de seguida es va veure que anava un curs. Després, una de les feines fortes que va ser a rehabilitar l'altra sala, que era una cort de porcs, una part de la paret encara era de tàpia, i allà sí que vaig estar sempre al costat dels paletes i mirant que els paletes poguessin anar més endavant i treballant allí a tope. Després va arribar aquesta tercera fase, que va ser una fase que no estava tan malament, allà em vaig fer càrrec de pintar jo sol la paret i va donar la coincidència que va marxar la presidenta i va tancar la porta de baix. I llavors, al quedar-se amb poca ventilació, aquella pintura era molt forta, em va emborratxar. I sort que va haver de mossèn a mà que jo anava treballant allà sense saber. Llavors la humitat. Un dia ens en sortirem. Llavors la humitat vam comprar 2 zapatos per anar traient l'aigua. I cada setmana un cubell. Per remolc de la Maria. Tu devies començar abans. No, però hi vam començar junts, que vam dir, bueno, escolta'm, que volen fer això del museu i m'han demanat a veure què. Com ho podem fer? Perquè en principi anaven una mica perdudes tota aquesta cosa, perquè deia, posarem postades i a les postades posarem això, posarem allò. Home, postades no, perquè hem de mirar de fer una altra cosa, fer un ambient.
vull dir que volien muntar el museu, però tampoc tenien massa idea de com, i llavors per això és clar, doncs tu digue'ns aviam què podem fer aquí, què podem fer allà, i com posem, i tantes coses, i començaven a recollir coses, i tenir trastos i coses. I tenim hores. Tenim moltes rascades. Finalment, el dia 22 d'octubre del 2006, el Museu de Sant Fruitós de Bages es va inaugurar, però la feina no va acabar aquí, ja que en els anys 2007 i 2008 es van inaugurar dues noves sales. La sala de l'escola i l'església, i finalment també es va inaugurar el porxo i el pati. I llavors, més endavant, també vam arreglar, perquè esclar, se'n feia petit el museu, perquè les eines les teníem totes del camp, totes les coses del camp les teníem a dintre. Això ho vam passar fora i vam fer un porxo, que també ho vam fer els del museu. Vam anar a buscar les teules, que ens les van donar a Cal Sagarreta. Les vam anar a buscar totes fent passamà. I el porxo també ens va col·laborar econòmicament, Caixa Sabadell. Caixa Sabadell també ens va col·laborar, això. I llavors el Miramunt i tota una colla ens van ajudar a fer el porxo. El van fer entre ells un paleta, que em sembla que van llogar fent de manobra, i el paleta. I també llavors totes les coses del camp les vam portar fora. Les vam deixar ja a fora, ja vam tenir més espai. Llavors van dir de fer aquell cobert i en una casa ens van donar les teules i vam anar a fer el passeillo. No vas venir a fer el passeillo. Home, Cal Seré. No, Cal Seré un. Però Cal Sagarreta un altre. Però Cal Sagarreta no era en l'aire, que Cal Seré 2 pisos i golfa, i les tenien dalt la golfa. I les vam baixar de 3 en 3. Cada 2 esgraons una persona agafa i té. Llavors a la plaça de Missa va venir els Hidro Riera amb la furgoneta. No hi entrava la furgoneta allà dintre. Un altre passeillo. I llavors el meu home i el boteller, el meu home com que era paleta, posar-les. Llavors van engrandir aquell del carro perquè el carro es mullava. I també van fer un tros més, també estil vell. El museu custodia i conserva nombroses peces. Peces de valor, d'altres molt particulars i altres amb històries amagades darrere dels materials. La majoria adquirides per donació de les famílies de Sant Fruitós de Bages, les quals van donar els seus objectes de casa per salvaguardar la seva història. Portava l'altre també, i ja en tenien moltes d'aquests de la recerca històrica. N'hi havia algunes, ja ho vam anar portant tot cap allà. Tenia alguna cosa que és però molt poca cosa, tenien, Sí, i ens van anar portant cosetes, Un em va dir, diu, tot això, diu, a casa meva n'hi havia, dic, jo no tens, diu, està tot llançat, dic, vale. És per això que fem això, per anar recollint coses de la història. Va flipar molt, va ser el de Cal Vilet, que va venir un dia i diu, mira, jo tinc una màquina de xafar raïms molt antiga, que la vam presentar una vegada a Fira Antic, que van fer un stand, els d'aquí, del col·lectiu, i aquella màquina van venir els de Vilafranca, que hi ha el Museu del Vi, que la volien comprar. Diu, i els hi vaig dir que no, que aquesta màquina era per Sant Fruitós. I llavors ell va venir com m'ho va explicar tot això. Diu, i llavors, perquè jo aquesta màquina ja l'havia comprat de segona mà, o sigui que era molt antic. I diu, jo diu que vull que estigui aquí a Sant Fruitós, que si la cuideu bé, i tot, per mi contentíssim, cap problema, vam estar molt contents i vam poder tenir aquesta màquina de xafar raïm. Reclinatori que ara tampoc en cap església hi és, i nosaltres abans a les esglésies ens havíem passat bastantes estones a vegades agenolats, no? I això vull dir, són peces que no destaquen, però tenen la seva història i és bo que es guarden. Després va venir també la Pepi a casa Joana i em va dir, jo tinc vestits antics, que eren del 1800, que si voleu, doncs poden venir cap al museu. I van venir al museu. I també van portar llavors, important, allà un acordeó també que va portar una casa, que a mi em va fer alguna cosa especial, perquè era d'un soldat que estava aquí al front, que era francès, i veu que estava malalt. I va passar per aquí al poble i va trucar en una casa i va dir, escolteu, és que si em cuidéssiu, perquè és que estic malalt i això. I portava un acordeó penjat a l'esquena. I el van cuidar molt bé aquella gent, ell va estar molt content, diu, mireu, no puc pagar de cap més manera, us deixo l'acordeó i si mai puc vindré i us ho pagaré o el que sigui.
no, tranquil, va deixar l'acordió. I aquest acordió aquesta gent el van portar al museu. Per mi és una peça especial. Jo sempre me'n recordo d'un estri que hi ha per remenar l'anís, que és un pal i acaba amb una fusta plena de forats petits, que allò que dius, si no t'ho expliquen, allò per què és, però és que aleshores feia olor encara d'anís, potser el pot xafar l'anís o sí, i això va ser el Morell. El Morell ens va donar bastantes coses, bueno, el Morell, l'Antoni Creus, no de cap manera, l'Antoni Creus ens va... Sí. Després un dia dèiem, i el textil aquí a Sant Fruitós, i és que va ser donar vida aquí a Sant Fruitós el textil, hem de posar coses del textil. I un dia anar demanant amb aquests que tenen fàbriques i això, si tenien algun taler vell, i em va dir un, diu, mira, n'hi ha un allà al mig d'un camp que ja està ple d'herba i tot, abandonat, diu que l'amo és de la fàbrica que està al costat, a Sant Joan de Vilatorrada, i doncs ja me n'hi vaig. I vaig anar cap a Sant Joan de Vilatorrada i vaig veure, sí, aquell taler que era un pilot de ferralla. I me'n vaig anar allà amb l'amo i em va dir, mira, fa 2 dies que he trucat als gitanos a veure si venen d'una vegada a buscar, perquè sempre em diuen que vindran, però com que pesa molt, no deuen tenir per agafar-lo. Doncs digue'ls que no, que això ja està assessorat. Doncs em faràs un favor. Vinc cap aquí a l'Ajuntament i els hi vaig dir, mira, necessito anar a buscar un taler. I que pesa molt? Dic, home, sí, que portin coses perquè pesa molt. Vale, cap problema. Ja l'endemà mateix ja em va venir la quadrilla amb un camió i una grua i tot això, ens vam anar cap allà. Va ser una història treure d'allà. Una història. I sí, el vam carregar el camió i cap a Sant Fruitós. De moment el vam deixar allà a l'entrada, perquè clar, no pesa una tonelada. I vam dir, bueno, i ara qui ho farà això? Què hem de fer amb això? Tothom deia, ara què hem de fer amb això? Doncs bueno, ara hem de netejar-ho. Sí, home! I llavors el Gutiérrez, que també venia per allà, que ell estava al món del textil, diu, mireu, jo si voleu el desmunto tot, ho netejo i ho torno a fer, i tots vam dir, al·leluia, ja està, és teu. Tindre d'allò, però el vam haver de tornar a muntar i posar-lo tal com està. Llavors, doncs clar, allà vam haver d'anar a buscar també un tècnic, perquè clar, qui entengués d'això que en diuen això, com te diuen, la teòrica, i aquest era com era aquell xicot de Manresa, com se diu, el Pons? El Pons. Aquest també era molt amics d'ella, i bueno, els coneixíem tots i d'això, i el van anar a buscar, i ell va vindre, com ell sabia els números, fer les teòriques, jo era mecànic, però teòrica no gaire, no? I llavors, ell va vindre i ell és que va fer els dibuixos i les coses per poder fer, que llavors vam anar almenys un parell de mesos, els dissabtes a les tardes, i allò, si l'heu vist al taler, tot allò ho vam fer teixir a mà. I anàvem nosaltres, el Valentí i jo i aquest, el Pons. I ell ens deia, bueno, ara hem deixat aquests pintes, vale. Ell feia la teòrica, la roba i els talers tenen una teòrica. I clar, una cosa és la mecànica, el ferro, i l'altra cosa és perquè obri, tanqui i això. I ell deia, bueno, ara obrim aquest, vale. Bum, fèiem passar la trama. Va, ara obrim l'altre, bum, fèiem passar la trama a mà. I no t'ho perdis, aquell taler quan el van tenir muntat, i has estat al museu. Hi ha un tros de roba fet així. La van fer 3 homes. 2 feien en allò i l'altre feia passar la llançadora. Perquè aquell taler no estava... No va. Aquí va haver un embarrat. Aquell tros de roba es va fer a mà 3 homes. Escolta, hi havia coses d'alles, eines a treballar. Ui, ens havíem matat fregant allà. Coses petites, dius, no tenen importància. Però quan és una cosa grossa... Són botes de vi, que hi ha els cèrcols, les botes de posar les portadores, els cèrcols. Nosaltres havíem de treure primer amb un cop de martell, baixaven. Sí, ho sé, això. I llavors el rascava, es posava a estovar i... Quina feinada, això? Afanyada. Tot ho feia inventant i mira, quan hem fet avui? Tu això, hem fet prou. Llavors van portar moltes eines, brutes que encara hi havia que havien fems, i terra a agafar, però bueno,
I Rovell, i allà vam anar rascant i anàvem patrolant i les vam deixar com noves. Sí. Ens van portar la galleda de treure el suc, que encara hi havia suc a dintre enganxat. Allò que hi ha penjat allà fora les eines. Encara hi havia suc allà, bueno, suc sec. Té molta història. No, ja no feia pudor. No, havia marxat la pudor. I vam posar a estovar una setmana per l'altra. Ja marxava. I l'altra setmana ja ho vam rascar i ja ho vam netejar. De conya, nosaltres allà. Vinga, doncs ho passàvem molt bé. Sí, els primers temps, molt. Era una cosa nova, però mira. El museu no solament és un local d'exposició. El col·lectiu de recerca històrica ha realitzat nombroses activitats i celebracions per tal de difondre i divulgar el patrimoni del poble, amb exposicions, visites guiades, excursions i activitats al paratge de la Sagrera, dinamitzant la part més antiga del poble. Normalment són 3 festes l'any. El maig, que és el Dia Internacional dels Museus. El setembre, que celebrem l'aniversari, que en teoria hauria de ser l'octubre, però com que es fa a l'aire lliure de cara a mal temps, es va decidir de fer-ho al setembre. I llavors ja, l'any a sobre ja es va començar la Fira de Santa Llúcia, que també es va començar amb poca cosa, i ja la Maria Gelabert que ho porta, que ella us ho explicarà millor, però està molt bé. La Maria també ho ha fet molt, bueno, que també ha treballat molt. Aprofitàvem per anar d'excursió un cop l'any, no ho fèiem, em sembla que ho fèiem altre cap, al cap de l'estiu. Normalment al maig, per la festa dels museus, que em sembla que era el 18 de maig. Em sembla que és, el 8 o el 18. I llavors anàvem a un lloc que hi hagués una església dedicada a Sant Fruitós. Saps? Perquè així anàvem fent... Allò és molt maco, el paratge, vull dir, la plaça i tot això. Llavors hem dit, home, per animar el museu, perquè ens digués, intentem de fer una fira d'artesans de Santa Llúcia. Doncs bueno, sí, com ho hem de fer, bueno, tu que ho fas, tu que saps, i bueno, així, i jo, bueno, tenir contacte amb alguns artesans, ens vam posar d'acord, que sempre ha vingut molta gent d'aquí a Sant Fruitós, Llavors vam buscar també gent de fora, ens vam posar en contacte amb el centre d'artesania, que ens donguessin algunes adreces, i així ens vam començar. Els calendaris, molt bo. Jo hi pensava això dels calendaris. Principalment aquesta habitació que parlava ella vam riure molt, que ens ho hem passat molt bé, a mi no m'agrada disfressar-me, però bueno, s'ha de dir el positiu. Hi ha una habitació que va posar ella, que es van vestir tots d'època, doncs ella amb els seus gorros, ella amb el Valentí, ficats a dintre el llit. Ficats a dintre el llit, tirant fotos pel calendari. I allà aquell quarto no hi cabíem, partint de riure tots. Em va dir que havíem d'estrenar el llit. I es va pensar que jo, sempre m'ho deia, Maria Teresa, t'has portat el llit, però encara no l'hem estrenat mai. I un dia em vaig posar la camisa de la meva mare i dic, bueno, Valentí, ja podem anar a estrenar el llit. I va quedar parat, va quedar mort. I sí, escolta, i portàvem un morro d'aquests amb una borra aquí i tu saps com va ser, que no podíem de riure que no et pots imaginar. Hi havia fotos, hi havia més calendari. El calendari hi ha una foto. I tots els dintre el llit, i no posava a ficar-s'hi ell. Però és que vam riure tant, bueno, t'ho imagines. Clar, dels calendaris sortia una mínima foto, però llavors tenim un CD, perquè el Pep Creus, pum, vinga a tirar fotos. Tenim un CD ple de fotos. Vam riure molt, nosaltres vam anar cap a les Bocardes. A la font de la Talega, sembla, Sí, la font del Prat un cop i un altre cop. I el Hostal de les Bocardes com el cotxe antic del Prat. El primer any que vam fer el calendari va ser un que només vam fer una fulla, que la vam fer aquí a l'entrada, al camí d'anar a Sant Benet, tal que hi ha un planet. No sé com se'n diu allà, saps? Sí, ja no sé com se diu, però sí. Sí, que vam anar cap a Sant Benet. Va ser molt maco. Però llavors també es va acabar, no vam fer més els calendaris, no sé per què. Perquè no es venien gaires. A veure, tot té un cost fer-ho i no arribàvem ni a un centenar de vendre's. L'última vegada inclús vam canviar de format i vam fer una gordiola, tipus gordiola, però la gent... Bueno, té un valor, o sigui, no pots vendre €1 perquè té un cost de fer-ho i, bueno, els temps són difícils i clar, costa de vendre. Aquest any podria haver sigut maco, que haguéssim fet un calendari, ja que era el 10 anys. I la Pilar haguéssim pogut fer el de la vinya, que no l'hem fet mai, quan estaven els raïms. Se'n va parlar, però no s'ha arribat a fer. Es falta empenta. Jo soc massa ràpida a vegades, n'hi ha que són massa lents, jo soc massa ràpida. Però jo tampoc no tinc temps ara ja. Sempre dèiem, com que sempre anem a l'última hora, sempre dèiem que el de la vinya, evidentment, s'havia de filmar al setembre, quan es fa la barema. I quan reaccionàvem ja havia passat la barema. El primer any que ens ho vam passar bé. Molt. Vam anar retratant-nos allà dalt aquella barraca que es va cap a les Bocardes, plovisquejava una mica. Ens vam fer unes fandilles, ens vam fer un mocador del coll, del cap, una manteleta. Iaies d'abans. Jo encara els tinc, aquests calendaris, els guardo tots. L'he vist. Llavors un any el Josep Creus va fer un pot i hi va posar els retratos.
Una vegada vam anar allà davant de les bocardes tots mudats, amb un cotxe antic que ens va deixar al Prat, amb barret, tots, amb un fred que pelava per nosaltres allà. Llavors allà el safreig de les bocardes. També, aquells safrets allà fent veure que rentava. Tu no hi eres aquell dia? No. Hi havia l'Albert. Hi havia l'Albert, jo era sí, una altra vegada. Ell va fer les Les fotos... vaig convertir en antigues, això mateix. retocar i després vam fer el calendari. I escolta, quan vam anar-nos a retratar allà, era fosc, Quan vam anar al museu, quan sortia, allà Era de nit. era de nit, quan ens vam fer aquestes fotos. I com s'aconsegueix gestionar un museu? Amb esforç, voluntariat i molt de companyerisme, amb un grup humà excepcional. Hem agafat un grup, que uns amics, que ens hem vingut molt, i bueno, ha sigut molt positiu per l'amistat, A més d'altres coses, hem rigut molt i hem fet una colla molt maca. Tots els que han col·laborat des del principi han sigut, jo ho dic, i vull que surti, unes bellíssimes persones, tot. De veritat, molt bona gent. Jo penso que també s'hauria de donar les gràcies, que potser no els hem posat a la colla, que tenim allà la Salut, que tenim una veïna d'allà a la plaça, que bueno, amb totes les activitats que hem fet, molta sort hem tingut d'ella, perquè ens ha obert la seva porta per als artistes per anar-se a canviar i no ens podem deixar, un de la colla que ens va deixar, l'Albert Servalls, que no li tocava marxar encara, Vull dir, ens ha ajudat molt a la colla, és el marit de la Natàlia. És el que de la Natàlia vindrà a fer l'entrevista. I penso que ens hem de recordar d'ell. Sí, i tant. Va estar molt temps amb nosaltres. Un any he après moltes coses i també estic molt bé amb la gent, que és molt important això, Perquè si no està bé amb la gent, escolta, ja pot plegar, I posar en marxa el Museu de Sant Fruitós, encara que sigui des de darrere, potser és supert dir-ho, però no estic segur. No sé què passarà. Clar, és que jo ho dic, i ho dic sempre i ho dic a tothom. Com aquell racó maco, a Sant Fruitós no hi trobaran pas enlloc. No. No ho trobaran. Això també és veritat, No hi és. Sí, és veritat, això. I clar, jo també entenc que si el bisbat digués aquí fora, això ho hem de treure. Clar, és el que ens risquem. Però bueno, no crec pas que el facin fora. I ara, sabria molt greu haver de marxar allà, amb les hores i hores que hem passat allà. Bueno, és que estic segur que si me'n fan marxar d'allà o canvi del museu, pràcticament, no dic no, però almenys jo em cauria les ànimes. Bueno, que jo estic molt content de que s'hagi arribat on s'ha arribat, no? Sí, hi ha idees meves, n'hi ha que no, n'hi ha de noves, n'hi ha de molta gent aquí, i al final, si ja sigui per un o sigui per un altre, es fan els objectius que tu en un principi vas començar, jo penso que he d'estar molt content de que faci qui ho faci. En definitiva, això és el que buscàvem el Jaume i jo, no? D'alguna manera, doncs quan ha acabat fent uns altres, doncs ja està bé, millor, la qüestió és que es faci. I ja està, jo sí, jo estic content d'arribar on s'ha arribat, i bueno, no d'arribar on s'ha arribat, no, d'estar on som, millor dit, perquè no s'acaba. D'estar on som, estic molt content i per molts anys, igual m'hi torno a reincorporar un altre més endavant. Jo penso que perquè tingui futur hi ha d'haver la sessió d'obra de gent. Sí, falta. Que sigui un reclam, ja ho vaig dir en el seu dia, si poguéssim tenir un cases, vindria gent expressament a veure en cases, però si a la llarga es pot tenir un Figueres o es pot tenir un... Clar. Tenim suficients artistes aquí a Sant Fruitós i gent que podria cedir peces de valor perquè sigui un reclam, perquè clar, no deixa de ser un museu de la pagesia. Llavors... Sí, és un museu del poble, que això també ja ens van dir... És un museu del poble, que pels alumnes va bé, perquè a mesura que van creixent també poden anar passant. Sí. I conèixer la vida. Conèixer la vida. I els instruments que feien servir, no? Però si es vol anar més... Sí, s'hauria de fer un altre pas. Un pas més endavant. S'hauria de fer un pas més endavant. Que aquí no hi cabria, evidentment. No. I per les condicions... No, clar. Diguéssim que aquest museu, el que és, ja ens ho va explicar
dia em sembla que ja ens ho va explicar, la Pilar potser això ho té més clar. És un museu de col·lecció, diguéssim, no? Una col·lecció de coses antigues, però si es hagués de fer museu com museu, les condicions també haurien de ser unes altres. Vull dir que ara el que és, tal com està ara, està bé, però si s'ha d'anar un pas més, doncs s'han de canviar coses. Que es pogués fer un museu i estigués dintre de la xarxa de la Diputació i així, doncs ja crec que ja hi ha els tècnics, els perits, que serien els que ens hi haurien de donar el caire ara, esclar, ordenant això del caire agrícola, de textil i de les destil·leries, ressaltant aquestes coses, però vull dir, jo ja no. Bueno, que es anés mantenint i que es pogués ampliar. Augmentar. Clar que nosaltres... Peces bones. Nosaltres ja no podem ampliar gaire. Que fos important perquè veus aquesta pastera, hi ha coses que tot això es llença i és la història del poble, del país. Ha arribat el moment de fer un salt, de créixer, de donar a conèixer més i en millors condicions. Perquè volíem fer exposicions, a vegades al principi encara en fèiem, vam fer el dels discos i ràdios, vam fer algunes més d'altres coses, les pintures o el que sigui, però és que no s'hi cap de cap manera. I a més venien escoles a l'hivern, que a vegades és quan venen, i els nens doncs, quan vinen d'escriure les carpetes que tenien que sentar-se tots allà fora a la cera. Ens falta una sala on puguin seure, on puguin parlar amb els professors o algú del museu, doncs, donar-los informació del museu. Necessitem una sala per fer exposicions, un lloc adequat per fer bé tot el que és la restauració. I llavors doncs, un gran magatzem per poder guardar tot el que de moment no es veu en el museu, però que hi és. I que un dia dius, fas una exposició de tal cosa, hi ha material. Fas una exposició d'una altra, hi ha material. No hi ha només el que tenim allà, que es veu, sinó que hi ha material. I crec que això s'ha de mirar de tenir-ne també, perquè coses que ara són així, d'aquí 20 anys, que espero que 30, que hi hagi el museu encara, doncs ja serà coses que valguin la pena. La Pilar deia que s'ha d'iniciar una nova etapa. Una nova etapa, evidentment que s'ha d'iniciar, però sort, nova etapa primera. S'ha d'iniciar una segona etapa, consolidada sobre l'etapa primera, que és la bàsica. Sense això primer, no hi hauria hagut això altre. L'Ajuntament ha sigut sensible a fer un museu municipal, a acollir tot el que és l'equip de recerca, agafar-ho tot i convertir-ho en un museu, evidentment amb totes les virtuts que ja representa, perquè vol dir acostar-se a l'Ajuntament, vol dir ser part de l'Ajuntament, vol dir acostar-se a la Diputació, vol dir tenir tècnics, vol dir tenir, o pensar tenir un edifici propi, un edifici que sigui la casa del museu, i això estimularà diverses coses. Estimularà que es pensi en fer restauració, que es pensi en gent jove que faci belles arts i que es quedi a Sant Fruitós a fer coses, que n'hi ha moltes per fer. Ordenació del museu, fer museística, hi ha assignatures universitàries centrades en el tema universitari. I cada vegada serà més important. I si no estimem el passat, em sembla que estem perduts, no? Per tant, l'Ajuntament ha fet un pas important de crear un museu municipal. Per tant, els que estem a la Junta tenim l'obligació d'aportar en aquest museu tots els coneixements que hi havia de l'equip de recerca i més coses, perquè si la Pilar, sense medis, ha fet el que ha fet, imaginem-nos el que pot fer tenint sales i tenint un magatzem i tenint tot això que somiem tots, no? No sabem què ens depara el futur, però el Museu de Sant Fruitós de Bages, amb el suport de tot un municipi, segur que esdevindrà un gran museu de referència de la història de Sant Fruitós de Bages.